Canten en català, han gravat el seu primer disc amb un segell nord-americà i han despertat l'interès de mitjans internacionals. Al final del Telenotícia sabrem qui són les Aies. Són les Aies, un nou grup que canta en català i que està aconseguint fer-se'n forat. Però aquest cop el que s'hi ha fixat és un prestigiós segell nord-americà que els ha publicat el primer àlbum. I s'ho han trobat pràcticament sense buscar-ho, després de penjar les seves cançons a internet. Una altra demostració del món de possibilitats que obre la xarxa. No és fàcil trobar un forat a la seva agenda perquè treballen i viatgen intensament. Són la Laia, la Míriam i la Gaia i formen un grup de pop de Barcelona que es diu Les Aies. Només tenen un any de vida però sorprèn la repercussió que han aconseguit. Van penjar les cançons a MySpace i un petit però prestigiós segell discogràfic de Nova York va decidir fitxar-les i editar el seu treball cantat íntegrament en català. Mitjans d'influència internacional com la web nord-americana Pitchfork els han dedicat algunes ressenyes. Les primeres sorpreses, elles mateixes. Vam rebre un mail d'una discogràfica americana que ens deia ens agrada molt el MySpace, voleu que us traiem un LP? Sabem que no és com l'èxit de la vida, que ens canviarà la vida i tot. Sí, fa com... és una experiència molt bonica i que intentem aprofitar al màxim. En pocs dies presenten el nou treball a la piscina a Madrid i a Barcelona. Tocaran al Primavera Sound i han fet una minigira pel Japó en locals petits. Les Aies disfruten del moment sense haver-lo buscat massa. Fins i tot al principi ens havia com una mica greu, perquè coneixem molta gent que porta molts anys tant estudiant música com tocant o dalt d'un escenari i de cop i volta hem rebut una atenció que no era gens buscada, o sigui, tot el contrari, però que sí que som conscients que hi hauria molta gent que li agradaria tenir. Només tenen un videoclip al mercat de la cançó La Truita, mentre estan assajant peces que els pròxims mesos tocaran sovint en directe.